Hola, família! Benvinguts al taller de papiroflèxia matemàtica. La figura d'avui diu que sense capa no pot ballar i per ballar li han de llevar. Sense capa no ballaria i amb capa no pot ballar. Doncs el nostre escaibre no té capa i sí que pot ballar. Ja vos heu posat les vostres mans d'artista? Teniu preparats els fulls de paper? Doncs avui anem a construir un bonic escaibre. Avui necessitem 4 fulls quadrats de la mateixa mida i per construir el nostre escaibre primer farem 4 peces iguals. Després muntarem l'escaibre i finalment jugarem. Comencem amb un punt matemàtic que ens ajudarà molt a fer els plecs de la nostra figura. Parlem de bisectrius, és a dir, la recta que ens divideix un angle en 2 parts iguals. El primer plec que farem serà aquest, d'aquí, que fixeu-vos que també és la diagonal del nostre quadrat. I com ho farem? Doncs fem coincidir els costats del nostre angle. Doncs fem aquest primer plec. Marquem bé cada vegada que fem un plec i tornem a obrir el nostre quadrat. El segon plec que farem serà la bisectriu d'aquest angle d'aquí. Doncs fem coincidir els dos costats de l'angle. Doncs fem el plec, curosament, que coincideixin bé tots dos costats, d'acord? I ja el tenim fet. Ara farem el proper plec, que serà aquest d'aquí, la bisectriu d'aquest angle. Doncs fem el mateix, fem coincidir els dos costats. Següent plec, aquest angle d'aquí, veieu? Doncs la seva bisectriu i fem coincidir aquest costat i aquest costat de l'angle. Ha polit, eh? Que els costats coincideixin perfectament. I aquest altre d'aquí, veieu aquest angle? Doncs fem coincidir els dos costats. Doncs fixeu-vos, eh? Fem coincidir i pitgem bé el plec. Doncs, vet aquí que hem obtingut una figura geomètrica. La reconeixeu? Observem. És una figura que té 4 costats iguals. Té 4 angles, però són iguals 2 a 2. Per tant, podem dir que és un quadrat? No, perquè caldria que tingués els 4 angles iguals. Doncs aquesta figura s'anomena romba. I el quadrat és un cas particular de romba. Fixem-nos encara que aquesta figura té 2 eixos de simetria, és a dir, la recta que ens partirà la figura en 2 parts iguals. Doncs aquests seran els següents plecs que farem. Pleguem, doncs, per l'eix de simetria més llarg. D'acord? Pitgem bé. I ara ens tocarà fer el plec de l'altre eix de simetria. Feu-ho polit, que us coincideixin bé els vèrtexs i els costats i pitgeu bé. Un cop fet aquest plec, fixeu-vos, poseu d'aquesta manera el triangle, d'acord? I ara haurem de fer la bisectriu d'aquest angle que ens queda aquí, d'aquest angle, d'acord? Doncs fixeu-vos, cal fer coincidir els costats. Pitgem bé i girem la figura. I fem el mateix per aquest costat d'aquí al darrere. Pitgem bé un cop, l'hem marcat. I vet aquí que ja tenim la primera peça del nostre escaibre. Ara haureu de repetir aquesta peça 3 vegades. Recordeu com ho hem fet? Un cop tenim les 4 peces, anem a muntar l'escaibre. Vos he dibuixat 2 línies que, fixeu-vos, formen un angle de 90 graus, per tant, són perpendiculars entre si perquè vos ajudin a comprendre com és el muntatge de l'escaibre. Prenem, doncs,
la primera peça i fixeu-vos, el costat més llarg del triangle l'hem de fer coincidir amb l'eix vertical, d'acord? Amb aquesta línia vertical. La segona peça, el costat més llarg l'hem de fer coincidir amb l'horitzontal i el vèrtex amb el vertical. En el cas del groc, el vèrtex amb l'horitzontal, d'acord? La tercera peça, doncs aquest anirà vertical. I també us podeu fixar que els dos vèrtexs, del groc i el vermell, també coincideixen. I aquest vèrtex del triangle amb l'horitzontal, d'acord? I el darrer el posem aquí sota el groc i sobre el vermell. I us ha de quedar d'aquesta manera, intentant que a mesura que anem muntant no se'ns mogui d'aquesta posició. Us fixeu? Si pitgeu aquí al mig tota l'estona, se us aguantarà força bé. Comencem a fer plecs i us adonareu que ja teníem un triangle marcat. Doncs comencem pel verd i tirem cap amunt per aquesta línia, per aquest plec que ja teníem fet. D'acord? Després el groc. El groc el tirarem cap a la dreta. D'acord? Intentant que no se us mogui les altres peces. El blau, cap avall. Pitjant, i ens quedarà el ruig, que el tirarem cap a l'esquerra, doblegat per sota el verd. D'acord? Ja haurem fet la primera capa. Tornem a fer el mateix. El groc, cap amunt. Aquest costat haurà d'anar en la línia vertical que teníem dibuixada a sota, d'acord? El blau cap a la dreta. El blau cap a la dreta. Anem pitjant, els plecs que es fem. El ruig cap avall. I el verd, el groc el tenim fet, el verd, aixequem una mica el groc i el portem, sense que se'ns mogui tot, cap a l'esquerra. Us va quedant així? Doncs seguim. Ara el blau cap amunt. Fixeu-vos, fem el mateix moviment tota l'estona, però cada vegada els triangles són una mica més petitons. D'acord? El ruig cap a la dreta, el verd cap avall i el groc cap a l'esquerra. Pitjant bé, més petits però encara els podem fer. Doncs el ruig cap amunt, el verd cap a la dreta, el groc cap avall i el blau cap a l'esquerra. Costa una mica, cada vegada que són més petits. I el vermell al cim. Veieu com ens va quedant? I fixeu-vos, intentem mantenir sobre els eixos que havíem marcat, d'acord? Potser en podem fer encara un altre, molt petitó, el verd amunt, el groc a la dreta, el blau cap avall i el ruig cap a l'esquerra. Aquesta última capa veieu que queda una mica, però ja està bé, d'acord? Fixeu-vos. I aquest últim, perquè no se'ns en vagi, el girem una mica. Ara haurem de fer exactament el mateix per l'altre costat, intentant mantenir altre cop aquesta estructura per tal que quedi ben pret del mig, d'acord? Doncs començarem pel vermell i
Tirem cap amunt. El blau cap a la dreta. El groc cap avall. Anem pitjant els plecs, pensem-hi. I el verd per sota el roig cap a l'esquerra. D'acord? Doncs això ho heu d'anar fent fins que se us acabi els triangles, fins que ja siguin molt menuts, molt menuts. Pitjant bé cada vegada. Veieu que va cada vegada prenent la forma que nosaltres volem i el roig cap a l'esquerra. Veieu com us queda? Us ha de quedar d'aquesta manera, eh? Seguim. El groc cap amunt. El verd a la dreta. Ara ja podem agafar-lo, que potser ens anirà més bé. El verd cap a la dreta. El vermell cap avall. I el blau cap a l'esquerra. Quasi ja ho tenim, ja som molt petitons, fem l'última. És important, perquè després balli bé, que hagi quedat tot ben pret del mig i hagueu mantingut aquesta estructura que us hem marcat des del principi. D'acord? I quan ja som molt petitons, feu com l'altre costat. Doncs farem amb el mateix sentit que roda, doncs ho apretem i vet aquí que tindrem el nostre escaibre acabat. Comprovem si el nostre escaibre balla sense capa. Sí que balla i no necessita capa. Abans de marxar, vos proposi un repte. Aquí teniu marcats els plecs que hem fet per construir una de les peces de l'escaibre. Doncs sabríeu trobar tots els triangles que hi ha dibuixats? Ok, per si hi ha dubtes. Estem d'acord que això és un triangle. Ok? Doncs l'haureu de comptar. I també estem d'acord que això és un triangle. També l'haureu de comptar. Doncs repeteixi la pregunta. Sabríeu trobar tots els triangles que hi ha dibuixats? Esperi les vostres respostes. Gaudiu molt moltíssim i cuideu-vos encara més. Fins la propera. Ha polit que els vostres ulls no us enganyin. Un triangle és un polígon de tres costats.